catacrac@btv.cat. És la manera més fàcil de contactar amb el Catacrac. Avui comencen al Teatre Regina les representacions de Tom Sawyer. Al Catacrac hem estat en un assaig i els nens i nenes que hi participen ens han explicat la seva experiència. Sempre ens ajudarem perquè som amics, perquè som amics. Sempre s'ajuden i comparteixen cada moment. A l'escola fem teatre i aquí estem preparant el musical de Tom Sawyer que nosaltres fem de cor, cantem i ballem. Quin show faré, convenceré, parlar xinès no és complicat. Quin show faré, convenceré, parlar xinès no és complicat. Avui hem assajat totes les parts en què sortim, però la que més hem aprofundit és la part en què fas el jutjat i també l'última part, o sigui, la part final, quan el Tom Sawyer arriba a ser detectiu. Hem practicat el ball i la cançó. Perquè són detectius, grans detectius, resolen misteris, resoldre misteris, bons detectius, els més grans i valents. Per aprendre una coreografia, com som dos grups, primer el Lluís li ensenya a un grup i l'altre grup s'ha de fixar molt bé perquè després l'altre grup ho ha de fer i així no cal ensenyar-ho 2 cops seguits i doncs s'estalvia temps. Una de la coreografia que més ens agrada és un pas que en teoria és com hi ha un saludo d'una cançó que es diu Som amics. Ens el vam aprendre, primer ens van ensenyar pas per pas i ens ha anat quedant al cap, memoritzant. Som amics, això no ho oblidarem, sempre ens ajudarem perquè som amics. Quan estem en el col·legi, tant al pati, a l'hora de pati, també ho fem perquè així ens va quedar més a la memòria. Així quan venim aprofitem perquè ja ho tinguem més avançat. És Tom Sawyer, viurà mil aventures. Jo em vaig apuntar a teatre perquè els meus pares deien que era molt cuentista i ho vaig provar i em va agradar molt i és una cosa que a mi, això m'expresso bé i és una cosa que a mi m'agrada molt. Ara ha quedat una mica millor, bien.